Si voleu agarrar el que preferiu. Tanta gentilesa. D'acord. Aleshores començarà l'equip de Benicàssim i en segon lloc intervindrà l'equip de Castelló, l'Institut Porcar de Castelló. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, membres del jurat, públic assistent i companys de l'Institut Porcar. Per a respondre a la pregunta «Cal que preparem la guerra per a obtenir la pau?», m'agradaria plantejar una analogia. Imaginem que, com proposa Kant en el seu llibre La pau perpètua, es creara una federació d'estats que comportara la unió dels seus exèrcits. Els de Gran Bretanya, França, Estats Units... Visualitzeu-ho, això són més soldats que els d'Alexandre el Gran i els de Darth Vader junts. Si aquest exèrcit estiguera preparat per a interrompre el conflicte armat en Síria, un tema de molta actualitat, com creieu que reaccionaria el govern de Bashar al-Assad? Com a mínim així. Molt bé, aquest és el nivell d'intimidació del qual parla Hegel. Tindre un exèrcit ben preparat garanteix que el bàndol atacant s'ho pense dues vegades o com a mínim, directament opti per els mitjans diplomàtics i pacífics. Podríeu dir-me, encara i sí, potser els siris decidiren enfrontar-se. Llavors, estaria justificada la guerra? Avui anem a introduir el concepte de guerra justa, el que s'ha de fer quan s'han esgotat els mitjans diplomàtics i pacífics. En aquesta guerra, l'objectiu no és destruir l'enemic, al contrari, és preservar els drets humans comuns. Hegel suporta aquesta proposta perquè s'estableixen unes pautes que han de complir els bàndols implicats en aquesta guerra. D'una banda, s'ha d'assegurar que es preserven els béns culturals i els hàbitats naturals dels països intervinguts. I, d'altra banda, també no es permeten les matances massives de civils i la destrucció de poblacions senceres. Molt bé. D'altra banda, són també nombrosos els casos on preparar una guerra ha suposat un estímul econòmic per al país, com va esdevenir en Estats Units, que arran de l'esforç d'eixir del crac del 29, les fàbriques abandonades van ser utilitzades per a la manufactura d'armament i aquesta injecció de capital va revitalitzar altres sectors de l'economia. És més, durant l'organització d'una guerra, l'ésser humà empra tot el seu ingeni i el seu coneixement científic per a desenvolupar grans avanços tecnològics que avui emprem a diari, com són el radar o el sonar, i altres invents que paradoxalment salven vides, com va ser el cas de les primeres ambulàncies o de la penicil·lina purificada que s'utilitzava per a salvar els soldats que patien una infecció durant aquestes guerres. És a dir, en resum, hem de preparar un exèrcit que intimide l'altre bàndol per a que sàpiga que estem preparats per a afrontar aquesta guerra, per a interrompre una matança massiva de civils. En Síria ja han mort 130.000 persones des del 2011 i són 2 milions els refugiats que han anat a altres països com Jordània, Líbia o Turquia i atrauen el foc. Hem de parar això. Hem d'evitar que passi el que va ocórrer a la guerra de Sarajevo. Per a lograr aquest objectiu hem de preparar un exèrcit, una coalició internacional que tinga com a objectiu defensar les vides dels civils que més pateixen en aquestes guerres. També, la guerra s'ha dit que és un instint en l'home, tan poderós com la supervivència. Això no vol dir que tinguem un gen per a la ira o per a l'estratègia, però si les nostres vides perillen, hem de trobar una forma de sobreviure. Hi ha vegades que la guerra està justificada. Aquest és el cas de la guerra justa, com he dit, que ara passarà a explicar la meva companya Paula. I això és. Moltes gràcies. Bon dia una altra vegada.
benvolgudes companyes, benvolguts companys de l'IES Violant de Casalduc, estimats membres del jurat i estimat públic assistent. El meu nom és Aitana Orts Soler, tinc 16 anys, visc a Castelló de la Plana i estudie al Joan Baptista Porcar. I aquest és el meu equip de debat i amigues, Marina Martí, Raquel Rodríguez, Maria Roig i Olga Sánchez. En primer lloc, donar els agraïments a la xarxa Vives per haver fet possible aquesta iniciativa i per haver fet mitjançant aquesta mantenir viva la llengua. A més, també volia donar agraïments per l'assistència dels membres del jurat i sobretot a dues persones que estan entre el públic, que són els nostres mestres i ens han animat a participar en aquest projecte, que són Lluís Ruiz i Agustín Callejo. Bé, doncs, nosaltres ara ens posicionarem en contra de la preparació per a la guerra si volem assolir la pau. Començaré amb una pregunta molt simple, aparentment, però que realment és molt complexa. Què és la pau? Doncs nosaltres hem buscat dues definicions de pau. La primera, una definició objectiva, la definició de la gran enciclopèdia catalana, i és la següent. La pau és l'estat d'un país que no està en conflicte amb un altre. És una definició acadèmica. No obstant això, també comptem amb definicions més subjectives, com ara la definició de pau segons Rigoberta Menchú, Premi Nobel de la Pau de 1992. Segons aquesta dona, la pau no és únicament l'absència de guerra. Mentre hi hagi pobresa, racisme, discriminació i exclusió, difícilment podrem assolir un món de pau. Dona que pensar aquesta observació, aquesta definició del terme pau. A continuació, diré la definició del terme guerra. La guerra, segons l'Institut d'Estudis Catalans, és la lluita armada entre dos o més pobles, entre els exèrcits de dos o més estats. Bé, doncs, aquesta és, com he dit abans, una definició objectiva, però no és cert que la guerra també podríem dir que són les conseqüències que la mateixa acata? Les conseqüències demogràfiques, conseqüències humanitàries, com ara podrien ser les pèrdues de milers i milers de vides humanes, de milers de vides injustes, de la pèrdua de vides que és injusta, la pèrdua d'innocents que no tenien per què participar en aquesta guerra. A més, també podríem dir que una conseqüència demogràfica seria el desplaçament de moltíssimes persones que no és de manera voluntària. El desplaçament migratori obligatori de persones d'un país a un altre o fins i tot a ultramar, a altres continents. I avui, les meves companyes i jo, defensarem aquesta postura, la postura d'estar en contra de la guerra si volem la pau, mitjançant el següent argument, que seria que preparar-nos per a la guerra pot donar l'inici de la mateixa. Sona un poc incomprensible, però ho il·lustraré mitjançant el període de pau armada, un període entre el colonialisme del segle XIX i l'inici de la Primera Guerra Mundial. Un període en el qual l'afany d'extendre els imperis europeus va dur a Alemanya a una situació, més bé que Alemanya, a tots els països europeus en una situació de tensió. I va ser Alemanya la primera en decidir que anava a preparar-se per a la guerra, que anava a invertir en l'armamentisme per previndre una guerra major. D'aquesta manera, les altres potències europees van respondre igual, del mateix mode. Van començar a preparar-se fins que van produir l'inici de la Primera Guerra Mundial. No estic dient que siga el detonant, estic dient que va ser una de les causes. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Bé, moltes gràcies. Com la meva companya Valeria ha dit, una guerra justa és la que defensa els drets humans. Com, per exemple, per parlar d'actualitat, els motius pels quals es hauria intervenir en Síria són molt variats. Des de l'utilització de gasos neurotòxics que estan matant la seva població fins, com ha dit, 130.000 morts en 2011, més 2 milions de refugiats.
que esgoten els recursos, tot això passant per la mancança de democràcia i llibertat. Aquí hi ha exemples contra els quals lluita la guerra justa, sempre que els mitjans pacífics i democràtics ja s'hagin esgotat i que el bé buscat siga coherent i proporcionat al mal causat. Iraq i Afganistan són exemples concrets. La primera tingué com a motiu l'amenaça de les armes de destrucció massiva. La segona, eliminar el perill del terrorisme internacional. En la locució llatina jus ad bellum, dret a la guerra, observem el mateix punt de vista que amb la guerra justa. La guerra es pot justificar moralment si així evita un mal major. Un exemple seria que el nombre de civils d'Alemanya, ja anomenat per l'anterior equip, sigui molt menor al morts del règim nazi. Sobretot, ens anem a centrar en el documental Un dia en la muerte de Sarajevo, en el qual se'ns mostra perfectament que l'única eixida que va tenir aquest país va ser la guerra justa, quan en un dia normal la guerra és lo habitual, una situació en la que els infants moren, dones són violades i generacions queden analfabetes per la mancança d'educació i de sanitat. Digues. Molt bé, molt senzill, perquè la guerra justa defensa els drets humans evitant, dissuadint que hi hagi més morts. Si en canvi no estiguera la guerra justa hi haurien encara més morts. Per tant, els drets humans serien inaccessibles. Espero haver respost a la vostra pregunta. Estem parlant de persones, ja ho he dit, de morts, de violacions, però les persones també, però la cultura es veu damnificada, com la famosa biblioteca de Sarajevo, que va arribar a tenir més de 100.000 exemplars i que després de la guerra va acabar en pols, com tots sabem. Serbis, croates i musulmans, en aquesta guerra, tots van patir un genocidi. Però, en aquest cas, el genocidi és no actuar. Hem parlat de Sarajevo perquè són drets que ja estan confirmats. Podem verificar perfectament perquè fa anys que va acabar la guerra. Dime. No, per supost que no, perquè una guerra, estem parlant de preparar la guerra. Preparar la guerra mai significa matances massives. Com, per exemple, preparar el menjar mai implica menjar-lo, si no ho dius. Tu prepares la guerra, no la fas, per tant no implica morts. Continuant en el que estava dient, el genocidi és no actuar, i he parlat de Sarajevo, que ja són dades refutades. En canvi, podem evitar que en Síria passe algo pitjor. Xiquets són torturats. Milions i milions de persones poden ser mortes i assassinades si no fem res. No hem i no podem banalitzar l'horror. Hem de fer alguna cosa contra ell. Quants morts han d'haver per a que hi hagi una guerra? Com va dir Hegel, la guerra és un fet innegable que caracteritza la història i realitat humanes. A més, comporta un moviment a la història i permeteix el progrés en el coneixement de la llibertat. Aquí vull començar un altre apartat en la meva argumentació, que són els avanços que pot fer la guerra. No només en el coneixement de la llibertat, com diu Hegel, sinó en la ciència i la tecnologia entre molts àmbits. Amb aquesta frase d'Hipòcrates, el famós filòsof, que diré a continuació, perdona, dime. Molt bé, perquè tots els diners que es gasten amb la guerra produeixen estímul econòmic i, a més, amb tots els soldats, si no estiguera la guerra i l'exèrcit, per exemple, espanyol, milions de persones augmentaríem l'atur del país, que ja crec que ja està prou alçat. I a això me referís en que seria un estímul econòmic. La frase d'Hipòcrates que estava dient és «La guerra és la millor escola per als cirurgians». I és que, pensem, on estaria la humanitat sense les guerres? Si ens fiquem a pensar, el radar salva milions de persones amb el control de tràfic aeri, sense parlar de les ambulàncies, les vacunes contra la tifus, la penicil·lina, que ha dit Valèria. Tot això en l'àmbit sanitari, farmacèutic, però en l'àmbit tecnològic, les ambulàncies, els ordenadors, la ràdio, el telegrama, els turboreactors, com viuríem en un món sense tot això? A més,
Són camí dels 9.000 milions de persones, en un planeta en el que el 95% dels recursos els té un 1% de la població. Això no es pot mantenir. Hem de fer alguna cosa. Una guerra faria que tot comencés de zero. Però, com ja he dit, estem parlant de preparar la guerra, mai de fer-la. Estem parlant de preparar una guerra que dissuadisca una guerra que pot ser encara pitjor. Per això, en cas de preparar la guerra, diríem que sí, que cal preparar-se contra la injustícia, contra la pobresa, cal preparar-se per lluitar contra una violència estructural. Moltes gràcies. Ara començarem les refutacions en l'equip contrari. En un principi volíem parlar de que vostès han dit que preparar una guerra pot ser un estímul beneficiós per al país. No estem molt d'acord en aquesta idea, ja que pensem que l'estímul beneficiós podria ser per als països que venen les armes, no per als que estan sofrint la guerra. Ara us donaré les raons de per què una guerra mai pot produir un estímul beneficiós. Preparar-se per a la guerra vol dir construir un fort exèrcit. En aquest, com ja hem dit en anteriors debats, també implica la reclutació de molts xiquets soldats. Hi ha dades molt importants del sistema, que són que, segons l'Amnistia Internacional, hi ha fins 19 països que recluten xiquets soldats, com poden ser Filipines, Índia, Iraq, Líban, Líbia, Mali, Pakistan o República Democràtica del Congo. Seria important conèixer aquestes dades per a parlar dels aspectes beneficiosos d'una guerra, així com també parlar que les destinacions econòmiques per a la investigació en armament, que vostès abans han... Sí, digues. Bé, però vostès han estat parlant del benefici econòmic que podria ser per al país el preparar una guerra. Ara seguiré el meu discurs i pense que us contestaré la pregunta. Aquestes destinacions econòmiques per a la investigació en armament, tant com per a la reclutació de soldats, siguin legals o no ho siguin, pensem que es podrien destinar a aspectes socials, com la millora la millora de l'educació, de la sanitat d'un país, que són vitals per al seu funcionament. És un bon exemple Sudan del Sud, que és un país que l'any 2012 va destinar 10,22 milions de dòlars en armes. Bé, aquesta dada pareix que no ho siga molt, és un dels països que menys diners gasta en armament. Però bé, també hauríem de saber que és un dels països més pobres del planeta, en el qual més de la meitat de la població viu sota els umbrals de la pobresa i, a més, la tassa d'incidència de la pobresa és, com he dit, del 50,6%. I la millora en el subministre d'aigua, que és un bé necessari, com tots sabem, l'aigua la necessitem per a la vida, ja bé siga per a cuinar, per a beure, per a la higiene, per a moltíssimes coses. Només un 55% de la població té accés a aigua potable. I això no vol dir que la tinguin prop de casa, sinó que tinguin que haver de caminar molts quilòmetres fins a arribar a ella. L'índex d'aquest país de l'esperança de vida són de 54 anys, mentre que en els països desenvolupats, que bé, gasten més diners en armament, però és que també tenen molts més diners. Com he dit, la seva esperança de vida és superior als 70 anys. Bé, dit això, també m'agradaria... Sí. No, he dit que el 55% de la població de Sudan del Sud no té accés a l'aigua. Sí, i pensem que seria una bona manera d'actuar el no gastar tants diners, tant pressupost d'aquest país en armes, sinó destinar-lo a la millora d'aquest aspecte, tant de l'accés a l'aigua, com he dit, de l'accés a l'educació, de l'accés a la sanitat i d'aquests aspectes bàsics de la nostra vida. Com dia, vostès també heu dit que
Sí, muy bien. Que heu parlat del descens de l'atur en una guerra, sí, perquè és cert, es reclutarien molts soldats, però també hem de tindre en compte que quan aquesta guerra acabara també descendria l'atur, però també descendria la població d'aquest país, perquè com sabem, en una guerra mor moltíssimes persones, ja siguin d'aquest país com del país contra el qual s'enfronten. També m'agradaria parlar de que vosaltres esteu parlant de la guerra justa. Nosaltres volíem afegir que per a nosaltres una guerra només és justa quan no es pot resoldre per una via pacífica. Si situarem en una balança la violència que hem d'exercir i allò que hem d'aconseguir, sempre hauria d'estar la violència sota allò que volem aconseguir. Sempre hem de tenir un fi d'aconseguir una cosa molt més important que pugui ser la violència que anem a exercir. També m'agradaria parlar de que no ens hem de preparar per a la guerra, ja que això pot provocar-la, com hem estat dient de la carrera armamentística de la Guerra Freda. Bé, vosaltres podeu dir, mai es van enfrontar la URSS i els Estats Units directament, però sí es van enfrontar en guerres en altres països que estaven sota la seva influència. Així que pense que hauríem de pensar tots un poc en el que suposen les guerres i, més concretament, per ser el tema d'aquest debat, en preparar-les. Moltes gràcies. Creiem que podríem treure unes conclusions força interessants, així com ha estat força intens el debat d'avui. Doncs, si ens preparem per a la guerra, aquestes inversions bel·ligerants econòmiques podrien ser innecessàries, però podrien ser innecessàries coses tan importants com l'aigua o l'educació, la sanitat. Aquests aspectes són prioritaris davant de la guerra. D'aquesta manera, com ha defensat la meva companya i reafirma el seu argument, aquestes inversions haurien de focalitzar-se en altres aspectes més importants. A més, vostès també han dit, han nomenat la intervenció en Síria. Aquesta intervenció no creieu que té un afany lucratiu? Vull dir, des de l'Organització de les Nacions Unides s'ha format els Cascos Blaus, una organització que compta amb la inversió, una gran inversió dels Estats Units. Això implica que els Estats Units moga aquesta organització segons el seu benefici individual. D'aquesta manera també voldríem afegir que una guerra, com ha dit la meva companya, presenta unes pèrdues demogràfiques que no són necessàries, no fan evident que s'hagi de dur a terme una guerra. A més, una guerra, i em reafirme en les tesis, una guerra només és justa quan no hi ha cap altre mitjà. I d'aquesta manera una guerra pràcticament mai és justa. I, finalment, dir que una guerra pot provocar, o sigui, la preparació d'una guerra pot provocar, com ja hem vist i ja hem dit abans, l'inici de la mateixa. I, per finalitzar, només voldria dir, agrair la postura del públic, del jurat i dels nostres companys i companyes, la postura de silenci i de respecte cap a les nostres intervencions i, sobretot, finalitzar dient que ser moral no és una altra cosa, sinó que respectar totes les posicions possibles i no defensar a ultrança la posició escollida. Moltes gràcies per haver vingut avui a aquesta. Ha arribat el final de la nostra intervenció i vaig a resumir breument l'exposat abans pel meu equip. Hem mencionat la Federació d'Estats que proposava Kant per a unir els seus exèrcits de la Gran Aliança Internacional i aquesta crearia una intimidació que impediria molts conflictes armats i garantiria les negociacions de pau. Preparar una guerra suposa també moviment de capital que estimula l'economia d'un país i també desenvolupa grans avanços tecnològics com són el radar o el sonar i altres que també ajuden a salvar vides. Hem introduït el concepte de guerra justa, el que s'ha de fer quan s'han esgotat els mitjans diplomàtics. Aquesta guerra hem dit que no té l'objectiu de les matances massives o de destruir el país enemic.
Al contrari, es preservant els drets humans, així com els béns culturals i també els hàbitats naturals d'un país. Per a concloure les raons exposades que suporten la idea de preparar la guerra per a obtenir la pau, m'agradaria plantejar una reflexió. Està basada en la teoria de Rousseau del bon salvatge. Diu així: l'home és bo per natura, però la societat el corromp. Com l'home és polític i té la necessitat de viure en societat, sempre trobarem casos d'homes que, corromputs pel poder, crearan les seues pròpies batalles i destruccions, homes als quals l'avarícia cegarà. Certament, la guerra és una situació ferotge i dolenta, però si amb aquesta poguem erradicar la maldat i la destrucció que provoquen aquestes persones, no val la pena que es duguin a terme accions militars que afermen la pau? Hem de ser testimonis impassibles de l'extermini de pobles, cultura, hàbitats naturals i milions de vides basat en les diferències racials o la mancança d'aliment o diferències entre religions, com va ocórrer a Sarajevo? Hem de deixar que ocorrega el mateix a Síria, on ja han mort 130.000 persones? Doncs no. Si obeïm les pautes que defensen la guerra justa, trobarem així el camí per a la pau. Molt bé, espero que hàgiu gaudit d'aquest debat. Voldria agrair sobretot a la nostra professora Pilar, que avui es troba entre el públic, el nostre suport, i als pares i als companys de l'altre equip, que això heu debatut molt bé. Moltes gràcies.